Hola a tots i benvinguts a la nova entrega d'aquest meu videoblog. Avui parlaré de la qüestió lingüística, el català i el castellà a Catalunya. Pensava que la qüestió de la convivència lingüística era un tema que estava resolt, que tothom sabia que hi havia gent que parla català i hi havia gent o hi ha gent que parla castellà, però últimament, en les últimes setmanes, m'he trobat diverses persones que m'han demanat si no exigit directament que els parlés en castellà perquè elles parlaven en castellà. Jo feia temps que no m'ho trobava, no sé vosaltres, però jo penso que són casos que es poden trobar, i bé, això m'ha motivat a gravar aquests vídeos. Dic aquests vídeos perquè feia tres entregues per intentar analitzar i desmuntar en realitat els que considero que són els arguments que es fan servir en el dia a dia per demanar que parlis castellà en lloc de parlar català. Per tant, no parlaré en termes polítics molt amplis, sinó que realment pretenc adreçar-me a aquelles persones castellanoparlants que per algun motiu us penseu que els catalanoparlants han de parlar castellà com parlen amb vosaltres. No sé per què. I bé, aquests arguments són tres. Una, l'argument del respecte, o sigui que si no parles en castellà és que ets un mal educat, el respecte a l'educació, que és el que tractaré avui. Dos, l'argument més simple, que és polític, i que és a més el més greu, que és «esto es España y en España se habla castellano». I tres, l'argument de la llibertat individual. Aquest ja el veurem, és el que té més xitxa, perquè clar, al moment que dius llibertat és una cosa que sona bé, però té trampa, ja el veurem. Bé, vegem-ho com a qüestió d'educació. Clar, tu realment et trobes, vas parlant amb algú i dius «Oye, te estoy hablando en castellano, ¿por qué no me hablas en castellano?» Però aquí hi ha un problema, i tu dius que ets un mal educat, no? Però clar, i el problema és quan ells et demanen que parlis castellà, el primer que et passa pel cap dir és «Perdona, i per què no em parles tu en català?» Clar, així si jo t'he parlat en castellà, per què no m'has parlat tu en català? Quin és el motiu? Quin és l'argument? És que tu has començat a parlar primer o potser he estat jo? Perquè a vegades has estat tu el primer. Però aquest no és un motiu. No et farà ser més mal educat o menys mal educat si ets el primer a adreçar la paraula. Ni l'ús de la llengua és una qüestió competitiva. Quan veus una persona que saps que parla castellà, t'avances de seguida, «Ei, hola, ja he estat primer, parlem en català». No és una qüestió competitiva, no és un argument. No només això, sinó que el problema d'aquesta argumentació és que redueix, el que he dit abans, l'ús de la llengua, que és una cosa molt complexa i que depèn, per tant, que de fet és un concepte sociolingüístic, el redueix a una qüestió individual i moral. O sigui, el catalanoparlant és com si hagués de dir «Ostres, jo soc un tio educat, saps què faré? Deixaré de parlar català per parlar castellà». I això no té sentit. Tu no t'ensenyen a casa no parlis català, que és de mala educació. A casa t'ensenyen digues gràcies, digues sisplau, però és absurd plantejar-ho d'aquesta manera perquè no és cert. Fixeu-vos que té unes implicacions reals, i que abans deia de l'ús de la llengua. Ara imagineu-vos que hi ha una onada migratòria, de fet ja n'hi ha, de sud-americans que havien de viure a Catalunya. Clar, ells per definició ja van amb el concepte Espanya, això ho lligarem amb l'argument 2, i parlen castellà, que és la llengua que es parla. Això què vol dir? Que els catalanoparlants hem de deixar de parlar català per educació a aquells que ja parlen una llengua que no coneixen la que parlen aquí? No, no té sentit. Fixeu-vos, per tant, que l'important i el punt crític d'aquest argument és que redueix un concepte molt complex a una qüestió moral individual. Fixeu-vos que la Declaració Universal de Drets Lingüístics fa servir un terme, que és el que aniré repetint al llarg dels vídeos, que és comunitat lingüística. No podem reduir la comunitat lingüística, que és la llengua, al comportament d'una persona. Fer servir una llengua no té a veure amb la relació personal d'educació entre dues persones que en aquell moment estan parlant. Així com tu em demanes que et parli castellà perquè penses que és la teva llengua, perquè penses que és el que toca, perquè tu estàs parlant en castellà, perquè et comuniques simplement naturalment en castellà, doncs així com tu penses això, el catalanoparlant també. Per tant, no és una qüestió d'educació. És una qüestió que cadascú parla amb la llengua que considera que ha de parlar. I no es pot reduir a un mer concepte individual. Amb això acabo per avui. Faré la segona entrega i us la penjaré més endavant.